2012 Coupe de la Jeunesse. Victory ceremony for the junior men's form. The medals will be presented by Fabrizio Ravazzi, delegate of the Coupe de la Jeunesse in Italy, accompanied by Bastia Bordus, Coupe de la Jeunesse Executive Committee member. Bronze medal, Great Britain! Morgan Balding. Oliver Hines. Charlton Bannister. Salvatore Nigrelli. In Engels bro. Silver medal, Italy! Fabio Fantino. Tommaso Borsini. Luca Montalbano. Sasha Puccioni. And the gold medal, Poland! Michał Bielski. Michał Iskra. Jakub Ploski. Łukasz Krajewski. Ladies and gentlemen, please stand for the national anthem of Poland. Enhorabuena a los medallistas, acabamos de presenciar la entrega de medallas del 4-5 en el masculino, con Gran Bretaña con el bronce, Italia medalla de plata y Polonia medalla de oro. Enhorabuena a los tres equipos. Acabem doncs de presenciar la entrega de premis del 400 juvenil masculí amb Polònia medalla d'or, Itàlia medalla de plata i Gran Bretanya medalla de bronze. Ja, maar je ziet hier bijna geen lijntjes in je band. Nee, die houden daarop. Estem doncs pendents de la sortida de la final de l'esquí juvenil masculí
carrer número 1, Suïssa, carrer número 2, Holanda, carrer número 3, Itàlia, carrer número 4, Espanya, carrer número 5, França, carrer número 6, Gran Bretanya. Recordem que en aquesta final, pel carrer número 4, representant la Federació Espanyola de Rem, tenim l'Adrià Mitjavila, és un remer del Club Natació Banyoles. L'Adrià Mitjavila, pel carrer número 4, representant la Federació Espanyola de Rem. Aquest matí ha aconseguit el millor temps, a veure com va la final. Estamos pues a punto de dar la salida de la final del skin juvenil masculino. Calle número 1 Suiza, calle número 2 Holanda, calle número 3 Italia, calle número 4 España con Adrià Mitjavila, calle número 4 Francia, calle número 5 Gran Bretaña.